Sí que el temps ho va permetre, la plaça Sant Corneli va tornar a sonar música dels grups de música locals. Dissabte a la tarda va tenir lloc el concert del grup barceloní Un Sueño de Locos, un quartet format pel Mendy, que és la veu i guitarra, en Solà, que és el guitarrista i cor, l'Omar, que és el bateria del grup, i l'Inu, que acompanya amb el baix. El grup porta un any tocant junt l'estil pop-rock. La seva primera maqueta la van gravar ja fa un mes a Jax Studio, que està a Mataró, amb sis temes composats per ells mateixos. La seva única passió, en la que tots quatre coincideixen, és allò que els fa ser forts i grans i els fa aixecar l'ànim davant de qualsevol adversitat. És, doncs, la seva música. Les seves cançons es veuen una influència a grups com El Canto del Loco, Pereza o Red Hot Chili Peppers. I és que aquests grups són el seu punt de referència en el moment de composar i transmetre quan toquen al públic. Un sueño de locos, així és com es defineixen. I tocar el que senten és el que fan cada dia junts. És, segons diuen, la seva raó de ser. Tot i que la seva vida al món musical tot just s'està iniciant, confien que podran arribar lluny i tenir el seu primer CD ben aviat.